El passat dimecres dia 5 de maig es va dur a terme l'acte d'inauguració de la reforma de l'Avinguda Reis Catòlics i de l'escultura Silenci de l'artista Antoni Jarreta. Damunt les 8 del vespre, una representació de tot el consistori inquè encapçalada per el batle d'Inca Pere Roger i el delegat del Govern Central a Balears, Ramon Socies, s'encarregà d'inaugurar de forma oficial aquesta obra que ha permès millorar la imatge de tot l'entorn urbà i disposar de més espai per a vianants. I aquesta és una il·lusió. I avui és un dia de molta satisfacció per molts motius. Primer, perquè Inca i els veïnats d'aquesta zona se mereixien un rei catòlic modernitzat. El plan E, un pla que va posar en marxa i que ha posat en marxa per segona fase el govern central, ha permès dur moltes iniciatives en els 8.000 municipis d'Espanya i això ha possibilitat que molta de gent pues, que estava a l'atur pogués tenir feina durant un grapat de mesos. Aquest era un projecte que més tard o més prest s'hagués fet, però benvingut sigui aquest plan E, perquè nosaltres, el Manco Inca, volem ser agraïts i volem agrair moltíssim en el delegat del govern perquè ho faci arribar a qui pertoqui, de que Inca han pogut dur endavant projectes importantíssims i que a la vista estan. La reforma, que s'ha pensat també per potenciar el petit comerç, ha estat fruit del consens ciutadà i inclou la millora de paviment, més zones verdes, àrees de jocs infantils i un nou enllumenat. El projecte executat dins el Pla E del Govern Central ha suposat una inversió superior als 900.000 euros. L'obra s'ha culminat amb la instal·lació de l'escultura Silenci d'Antoni Jarreta.